és 10 d'octubre del 2022 i hem pujat a caminar una miqueta per dalt de Teià, entre l'Ella i Teià. I aquest, que se'n diu el Turó del Fals, no sé ben bé de què li ve aquest nom, però aquí dalt fa uns anys es va cremar tot això. Just aquesta part, només, no tot, afortunadament. I aquí doncs, ja es nota tota aquesta pendent de forestada. I de mica en mica es va recuperant, però molt de mica en mica, perquè ara caure pinyons i bueno, no. I una iniciativa va ser, doncs, ja que costa tant, posem-hi algun planter, no necessàriament de pins, sinó d'altres arbustos i altres arbres. I aquí un dels arbres trencats perquè es va cremar, com es veu que està negre aquí, encara deixa negre, o sigui que això no fa molts anys. I aquí van tallar-ho amb aquesta forma i van posar aquesta marca conforme aquesta part d'aquí, aquesta part d'aquí baix, està replantada. És una curiositat d'aquesta marca, que vol dir, això és com el número pi, una espècie de número pi, senyalant com el número pi, aquí, i senyalant aquesta part que és la repoblada. Després veurem com estan creixent ja alguns arbrets, no plantats no fa massa. Aquests dies va ploure bastant, afortunadament ja tocava una mica per aquí la costa. Després de les situacions de pluja, es donen situacions normalment de boira a l'hivern, a l'estiu no. I aquí es veu el Vallès, que està aquí darrere, que normalment a les valls és on es fa la boira, i amb una mica d'airet de terral que sempre fa, la boira sembla que vol caure cap a la part de l'Ella. Però, com que aquí ja fa calor, es va fonent. I tant, si ho haguéssim animat, veuríem com un riu de boira que entra i que es desfà. Bueno, aquí hem trobat un exemple d'una alzina. Aquesta deu tenir 3-4 anys, que ens dona idea doncs, de que això es devia cremar fa potser uns 5 anys, un any per replantar-ho, i aquí tenim el resultat. La terra és molt bona. Hem estat veient que està ple de cagarades de conill, que no deixen de ser adob per la terra, i la terra es veu molt bona, de molta qualitat. O sigui, aquí si planta alguna cosa, creix en seguida. Aquí hi ha cagarades, mira, aquí mateix. Cagarades de conill, està tot ple. I la terra així negra, molt orgànica. Aquí s'hi podia plantar qualsevol cosa. Bé, caminant, es veuen coses. Aquí hi ha hagut una deixalla d'alguna torre d'aquestes, amb la qual podem veure que això és arbust per fer les tanques de verd, que és com un ciprés. És aquesta fulla. Veieu aquesta fulla? I després també hi ha fulles de palmera ornamental, tot això. Això han vingut a descarregar-ho aquí perquè no sabien on deixar-ho. Hi ha uns contenedors que es pot deixar a la matèria orgànica, això. Però clar, amb 4 fulles s'omple. Quants contenedors hi ha aquí d'aquests? 10.
Llavors, què? Has d'estar amb tota la brossa a casa i la gent agafa, s'ho carrega i cap al bosc, el bosc s'ho menja tot. Aquí trobem un bosc que si mirem al voltant, veus, comences per aquí, guaita, guaita, està ple d'arbres secs, derribats, tallats, hi ha de tots tipus. I això ve dels incendis del 94. O sigui que això fa quasi 30 anys. Però els que van quedar i de nous que se'n van fer, com es pot veure, és tots aquests que estan per sobre dels trencats, perquè aquí no va quedar res. Aquesta part es va cremar tota. I a més és una part que s'ha anat cremant. Però bueno, els nous estan ben verds després de les pluges i ha revifat. I aquesta part de bosc no s'hi ha fet res, s'ha deixat tal qual. Però ells mateixos s'han reviscolat. Hi han dos dites que fan referència a això. Una que és pi cremat, pi tombat. I l'altra és per Sant Agustí rebrota el pi, que fa poc va ser Sant Agustí. Rebrota. Els incendis ensenyen. Aquí hi ha una petita urbanització a dalt de Tallà, que si ho fixeu, estan els pins separats i apenes hi ha sota bosc. Compareu-ho amb aquell tros d'allà, que és verge. Està tot apilotonat i hi ha sota bosc. I en canvi aquí han fet molts caminets, a part d'anar a les cases, lògicament, però els pins estan més aclarits, hi ha menys densitat de pi per hectàrea. Això, de cara als incendis, doncs, és una mesura de precaució. Hi ha una dita entre els bombers que diu: si un incendi vols evitar, els pins s'has de separar. Les dites solen tenir raó. Sant Agustí, que és patró dels treballadors de tallafocs, diu, patró local d'aquí, ja té una dita que diu: per Sant Agustí comença els pins a aclarir. Mireu, aquí, han vist aquests fruits i això és un lligabosc que afortunadament hem tingut la sort de trobar els fruits que normalment no els trobem perquè duren molt poc, això una setmana. Com a molt podem veure aquests fruits. És el fruit del lligabosc. I això ara s'enterra a la terra i fins d'aquí 2 anys no fructificarà, però com fructifica és quasi una epidèmia, perquè n'hi ha per tot arreu, sempre que hi hagi una mica d'humitat. Ara per l'octubre també floreixen algunes plantes. Aquesta és la ditritxa viscosa, comúment dita per olivarda, que és una planta que passa desapercebuda normalment perquè té unes flors i unes fulletes poc espectaculars que recorden a l'estepa, però ara, a l'octubre, floreixen aquestes flors tan boniques que semblen unes margarides en miniatura i n'hi ha bastanta per aquí. La olivarda. I aprofito per dir-vos, aquí hi ha un roure que aquest roure ha brotat d'una soca. Fixeu-vos aquí la soca. Aquesta no s'ha tingut de plantar, sinó que aquí hi ha una soca cremada i és el que passa en els boscos mediterranis, que
roures i alzines, allà n'hi ha una altra, una alzina, creixen de rebrots de les soques. En canvi, aquí hi ha un pi, el coneixereu per aquestes penques, per aquestes penques típiques dels pins, això no creixerà mai. O sigui que ja van creixent arbres. Estem salvats, no hem de fer res. Diu la dita, pi caigut, pi perdut. Roure no plantat, roure espigat. Això ja et dona idea per on van els trets. Es podria aplicar l'alzina. Alzina no plantada, alzina espigada. Aquesta la fico jo. L'altra és dita popular, que es diu per aquí, però aquesta la poso. Aquí hem trobat una fita nova, que no està cremada perquè l'antiga es va caure, es va tombar. Aquesta és de Sant Paulí. Sant Paulí SP, Sant Paulí és d'una finca que tenim aquí darrere molt gran, que ha passat pel costat del camí abans. Allà dalt. I aquí tenim el nostre estimat clàssic, l'Arbutus unedo, o arbós, amb la cirereta que s'està fent, que encara està groga, no està madura, no està vermella, i a més és molt curiós, perquè és una planta aïllada aquí, com si algú l'hagués plantat, perquè no n'hi ha enlloc més. Està preciosa per aquí, guaita. Sí, però és que això és un arbre que és de terrenys humits. Aquí n'hi ha de madures, té. I aquí és... ara... té, guaita, aquesta. Sí, ara t'explicaré una cosa. Té. Falta maduresa. Aquí, aquestes plantes, aquella i aquesta, són de terreny humit. Aquí n'hi devien haver-hi moltes i quan va haver-hi l'incendi van quedar exposades. Això ho haig d'explicar. Però han sobreviscut alguna. Aquest roure està plantat. Aquí veiem un roure plantat. No hi ha soca. Va ser d'aquella plantació que va haver-hi. Aquest és un roure plantat. Aquí s'ha mort completament l'alzina, però de la soca ja rebrota. La muntanya s'ha d'escoltar. Es diu, la dita diu, arbós a muntanya i a Madrid el madroll. I per la tardor, la castanya. O algo així. O algo així, deia. Conillets amb amagar, que la llebre va caçar. De nit i de dia, fica foc a la masia. Quina hora és? Veus? Aquí, una persona... una persona ha plantat aquest arbre. Això és d'un franc tirador, diguéssim. Això és una persona ben intencionada que ha plantat això, que és un pollancre. Un pollancre és un arbre de ribera. Aquí no creixerà, no té futur. Llevat de que hi hagués molta coberta vegetal i bueno, millor es fa. Però té la pinta d'acabar mort. Fa poc que ho han plantat, això. Ja veurem si... tant de bo, allà n'hi ha un altre. Mira, allà baix, n'hi ha un altre. De plantat. Aquest no és un pollancre, aquest no sé si l'han plantat o ha sortit, això és un albar.